Escrivim el punt 5, que és aprovació de la declaració de sectors, funcions i categories prioritàries de serveis essencials per poder procedir a la contractació del personal laboral temporal o el nomenament de funcionaris interins. Ens anirà fent un formalisme d'allò de pressupostos de l'Estat on els ajuntaments de constituir llocs de treball o altres àmbits hem de descriure quins són els llocs essencials i prioritaris per part de les benes acadèmiques. Veieu que hem de descriure com a serveis essencials són el manteniment públic, el manteniment de cementiri, el cuidador de residus, neteja viària, el manteniment d'aigua i clavegram i el tema del manteniment dels accessos al nucli de la població. Per tant, simplement declarar aquestes places com a urgents i inajornables per part de l'Ajuntament. Es pugui els llocs de treball el gas d'infant, l'espai de menjador, la piscina, el carrer de les brigades de públic i neteja i la descripció exacta d'aquests serveis que demana la llei de pressupostos de l'Estat, que definim exactament quins són els serveis prioritaris per l'Ajuntament. És a dir, que la un altre requisit formal que tenim la llei de pressupostos de l'Estat. Un comentari? Sí, en aquestes categories prioritàries jo m'agradaria que ens poguéssiu aclarir un parell de coses. Això entenem que és el dia que hi ha una baixa, inesperada o esperada, que permeti cobrir de manera instantània aquell lloc de treball per poder donar el servei. És correcte? No, això seria quan hi ha una baixa programada de llarg termini o quan hi ha una necessitat de més assumpció de serveis que tingués que coberta total d'una plaça. Per exemple, si l'Ajuntament decidís absorbir, per exemple, que la casa de la gent gran necessita un monitor de forma permanent, doncs considerar que el servei de la gent gran és prioritari i en això podríem convocar la plaça. Una altra cosa és les urgències immediates que has de cobrir, que els cobreixes provisionalment i al seu moment s'han de dotar i s'han de concursar. Però això va més unitat d'aquest tipus de situacions. Volia preguntar això, més que res el tema d'aquestes urgències de cobrir, de substituir, que és el que jo entenia a l'hora de llegir aquest punt 5. I feia memòria quan vam aprovar la relació de lloc de treball, una de les coses que ens vau explicar molt ben explicades és que per qualsevol dels llocs que s'haguessin d'ocupar es faria un concurs públic amb els seus procediments i amb la seva oferta. Llavors, entenem que si s'ha de substituir i s'ha de seguir ja, s'ha de nomenar algú com sigui, però imaginem que deu ser un caràcter temporal. Llavors, un caràcter temporal generarà aquest següent concurs per cobrir el lloc de treball. Perquè, clar, això, abans es va haver de cobrir una plaça de menjador i es va haver de fer una substitució. Entenem que si és una substitució d'una durada previsible o el que sigui, s'ha de cobrir, perquè els nens mengen cada dia, els hi pots dir fins aquí 15 dies. En el cas de la neteja, també s'ha cobert d'aquesta manera? O es preveu fer un tipus de concurs públic? S'ha cobert aquest perquè no pots distintes de la neteja, bàsicament els serveis bàsics com el consultori o escoles, però la idea és convocar places. I serà un caràcter temporal, no sé bé tant. Exacte. I serà publicitat de la convocatòria de joc a la web de l'Ajuntament? Sí. I al blog? Sí. Clar, el blog no es llegeix ningú, llavors no serveix de res. No, però com fet de la piscina, doncs no, també s'hauria d'agrair, no?, que també es pogués fer difusió d'això, o fins i tot un pregó, o alguna cosa així. Molt bé, gràcies. Anem a la votació, sancions. Doncs, vols? S'aprova.